És el major atac de la història. Cap altra comunitat l'ha realitzat amb aquest abast, per la qual cosa només ens queda contestar de forma contundent i conjunta a aquesta nova agressió. El govern valencià ha balafiat i ha dilapidat els recursos públics amb una política clientelar basada en els grans esdeveniments que no han generat riquesa ni ocupació. Treballadors i les treballadores de Ràdio 9 i Canal 9. Avui així s'escolta la gent.